la ciència d'en Wavy. De la detecció dels oceans. Els oceans són l'origen de la vida a la Terra. Allò que els antics temien i els va obligar a la innovació tecnològica, primer per navegar-los i després per capbussar-s'hi. Avui en dia, els oceans són una gran font d'alimentació i ens proporcionen informació realment útil sobre el nostre món, el clima i els desastres naturals. Gràcies a les observacions globals, es pot predir i fer un seguiment més acurat dels fenòmens meteorològics extrems, com ara els ciclons tropicals, les ciclogènesis explosives a latituds mitjanes i les baixes polars. Els desafiaments de la teledetecció dels oceans són molt grans, tant com el ventall de condicions de la superfície del mar a tot el món, i les escales espacials i temporals. La millora de la qualitat, quantitat i durada d'aquestes observacions són molt importants, tant en aplicacions pràctiques com per avaluar els canvis climàtics locals o globals, tant d'origen natural com humà. La monitorització de l'oceà requereix, sens dubte, d'habilitats per a fer observacions continuades i interpretacions en temps real en una àmplia gamma d'escales espacials, des de metres fins a centenars de quilòmetres. És per això que les observacions globals disponibles des de l'espai són una eina indispensable per analitzar aquestes grans àrees del planeta. Amb els sensors remots podem mirar els oceans mitjançant diferents tècniques, cosa que ens permet estudiar el color de l'oceà. El color blau del mar és perquè reflecteix el color blau del cel. No obstant això, si hi ha partícules en suspensió a l'aigua, el color canviarà lleugerament. La mesura del color de l'oceà ens permet saber quin tipus de partícules hi són presents i la seva concentració, com la clorofila, la substància groga i els sediments en suspensió. I quan l'aigua és molt transparent, fins i tot podem estimar la profunditat del mar i classificar els diferents tipus d'algues. Superfície de l'oceà. Els radars d'obertura sintètica proporcionen detalls molt fins de la superfície de l'oceà i poden veure a través dels núvols. Són eines molt útils per detectar corrents marins o per detectar objectes, com ara vaixells o vessaments de cru. Velocitat del vent. Els dispersòmetres s'utilitzen per mesurar la velocitat i la direcció del vent a la superfície de l'oceà. Això ens ajuda a estudiar millor el clima i la interacció aire-mar. Però quan arriba el moment de monitoritzar els huracans, fem servir radiòmetres de microones, una eina molt precisa. Topografia de l'oceà. La superfície de l'oceà reprodueix la topografia del fons oceànic. A escala global, aquests canvis d'alçada són indicadors de corrents marins i canvis en la densitat d'aigua associats a la temperatura i a la salinitat, i es poden mesurar mitjançant altímetres radar. Salinitat i temperatura de l'oceà. Petites variacions de la salinitat superficial dels oceans poden tenir efectes dramàtics sobre la circulació oceànica, ja que la salinitat determina la densitat. Com que l'oceà emmagatzema més calor als 3 primers metres que tota l'atmosfera, la circulació oceànica és clau per mantenir el clima de la Terra. Estudiar l'oceà ens pot ajudar a preveure futures amenaces naturals com el Niño, un fenomen climàtic cíclic relacionat amb l'escalfament del Pacífic Equatorial Oriental. Anticipant-lo, podem estalviar moltes vides i pèrdues econòmiques.